Dins del projecte educatiu del Premi Joan Miró, aquest any hem estat treballant i observant i experimentant i descobrint el guanyador del premi, el Toan Andrew Nguyen. Amb l'escola amb la que havíem començat aquesta col·laboració, que és l'Escola Octavio Paz, ens han tornat a obrir les portes per continuar amb aquesta tasca educativa que ja havíem començat l'any passat. L'any passat havíem analitzat i havíem descobert els 5 finalistes i aquest any hem entrat de ple en tot el que seria el treball del guanyador, del Toan Andrew Nguyen. En aquest projecte el que hem fet ha estat una mica seguir la línia de la fundació que va engegar fa quasi bé una dècada de projecte d'innovació educativa i transformativa a les escoles. Ho hem fet de la mà d'una artista, Tau Luna, que ens ha ajudat en la mediació artística d'aquest projecte. L'Itau treballa amb conceptes i amb metodologies semblants al Toan Andrew. Entonces Toan trabaja sobre la guerra de Vietnam y sobre lo que ha pasado con la gente después de la guerra. Cómo sanar el trauma de las personas después de la guerra. Lo que yo quiero proponerles es que pensemos sobre un incendio en un bosque. Entonces vamos a pensar qué es lo que sucede, qué sucedería en un bosque mediterráneo después de un incendio y de qué manera podemos recuperar el bosque, porque piensen que Toan habla en su trabajo sobre migración, sobre trauma, sobre duelo y también sobre dispositivos de memoria y de cura. Entonces, lo que les propuse es que durante 6 días pensáramos que somos un bosque y dividimos el grupo, que son 75 niños, en 5 grupos de 15 y a cada grupo les dimos como la responsabilidad de ser una comunidad del bosque. Entonces había un grupo que era el reino fungi, líquenes, otro que era la fauna, otro que era la flora alta y baja, otro que eran las fuentes hídricas, pues, o el agua, y otro que era el suelo. Entonces, todas estas comunidades, digamos, que forman el bosque, y la situación a la que nos íbamos a enfrentar juntos era a un incendio. El bosque ha sido incendiado. Com hacemos para restaurarlo? Ens han demanat que els ajudem a fer una instal·lació pel final de l'exposició del Toan Andrew, que és el guanyador del Premi Joan Miró de l'any passat i que aquest any li fan una exposició. I amb l'ajuda de l'Itau tenim 5 capses per treballar. En el nostre grup ens ha tocat una capsa, que és la terra. L'obrim? I a veure, necessito un voluntari. Jo! No, que tindrem moltes ocasions de voluntaris. A veure, tenim una llibreta per cadascú. Què més hi ha? Ajuda'm. A veure, un altre sobre que diu, qui soc? Cada día nos hicimos una pregunta específica y nos dedicamos a trabajar alrededor de esa pregunta. Entonces el primer día fue ¿quién soy? Entonces, para como que cada grupo relacionarse con su propia comunidad, ¿no? Tipo, vale, soy el reino fungi, cómo soy, digamos, físicamente, de qué me alimento, qué necesito para subsistir, dónde vivo, cómo vivo. El segundo día, la pregunta era cómo nos sentimos como comunidad frente a esta situación. Para mí era muy importante sacar la figura humana de la dinámica para que pensemos con el bosque y no sobre el bosque, ¿no? Entonces lo que hicimos fue iniciar con una meditación para sentir, digamos, el incendio y luego escribimos una carta al bosque, al resto del bosque, contando cómo vivió el incendio. Com estem? Sí, però a qui li enviarem la carta? A qui li enviarem la carta? És el que necessitem pensar. Això de pensar, a qui li podríem escriure aquesta carta? A qui li podem demanar ajuda? Com ens poden ajudar? Què necessitem? D'acord? Per la fotosíntesi... D'acord, doncs vinga, punto. I la idea que aquesta? Per Sí, sí. la fotosíntesi.
I després de fer la fotosíntesi anirem per l'altre element, perquè després de la fotosíntesi necessitem els animals que agafin, les abelles que agafin la pol·linització. Quan vam fer la carta era com explicar als altres què sentim nosaltres, què volem de vosaltres i què us podem oferir. Som tots com una cadena que ens necessitem una a l'altra. Si la Terra necessita alguna cosa, tothom li ajudem. Jo crec que això de la cadena és molt maca, perquè tothom ens ajudem a una a l'altra i així tenim una amistat que és com incapable de trencar-la. Jo al meu grup li vaig fer a l'aigua i vam posar que l'aigua, que moltes gràcies perquè l'aigua ens dona vida. Hola, som la família dels conills del bosc. Aquesta setmana hem viscut un incendi al nostre bosc. Hem passat molta por i angoixa perquè no sabíem com sortir al nostre cau. Veiem com els altres animals escapaven xisclant i per això ho sentim als nostres crits. Hem decidit fer més fons al cau per protegir-nos. Ara que ja ha passat tot, veiem la destrossa del bosc, però nosaltres reconstruirem amb la resta de supervivents amb molta cura el nostre territori que tant ens ha protegit. El tercer día, la pregunta era cómo me relaciono con los otros seres que habitan el bosque. Para restaurar el bosque, ¿qué necesito de las otras entidades y qué puedo ofrecer a las otras entidades para empezar este proceso de restauración? Qui ens podia oferir ajuda? La resta de les entitats del bosc, no? Nosaltres érem una entitat, que som l'aigua. Quina ajuda ens podrien oferir, no? La fauna pot ajudar la flora, però que recordem que hi ha animals que ajuden a fer la pol·linització a les plantes. Aleshores, això pot beneficiar la flora. Podem alimentar la flora perquè creus que la flora atraurà la fauna, no? I nosaltres podem atreure la fauna? Tenim alguna cosa nosaltres per oferir-li a la fauna directament? Tenim aigua. Som aigua, no? D'acord. Què podem fer nosaltres per la fauna? Calmar i la set. Calmar i la set, no? Li podem oferir aigua per beure. Tots els elements d'un ecosistema estan relacionats entre ells, els fongs necessiten la terra per créixer, la terra necessita que la fauna camini per la terra, així la mou. Per això vam fer la carta, per comunicar-nos amb els altres elements. Entonces hicimos como unos teléfonos de esos de vasitos de yogur con un hilito y entonces cada entidad llamó a la otra y de esta manera todas las entidades hablaron entre sí. Hem tingut que fer amb els telèfons amb fil, amb els pots de iogurt, que teníem que anar amb les altres comunitats. Jo li passava, per exemple, l'aigua i tenia que demanar aigua, soc la fauna, ens podries donar aigua per beure? Necessitem llavors, adults i arbres. Jo sóc aigua i us demanem la vostra protecció i la pol·linització. Us oferim, en cas de que hi hagi un altre incendi, refugi i la neteja dels animals. Hola, aigua, necessitem de vosaltres si podeu aigua i els vostres minerals. Y finalmente hicimos como una partitura sobre lo que habíamos escuchado y el diálogo que habíamos entablado con las otras entidades y luego hicimos por entidad un paisaje sonoro que al final de todo pues es como el sonido del bosque junto.
A partir, digamos, de esta pregunta sobre qué puedo dar y qué puedo recibir, como asumir efectivamente qué puedo darle a las otras entidades. Entonces hicimos objetos tridimensionales, peces, semillas, caca, tierra. Entonces hay que meter el hilo por ahí, intenta meterlo el hilo de un lado y que salga de otro. Entonces agarras las dos puntitas del hilo y es como si estuvieras tejiendo, pero con los dedos. Entonces haces un circulito. És com un arbre, però això són com les fulles però diferents d'un altre color i d'una altra cosa. Yo hago una mariposa, como que somos animales, queremos ofrecer a la flora polen para que crezcan más flores. Ja. Bon dia a tothom! Després d'explicar qui sou com a comunitat, de com us sentiu quan ha arribat aquest incendi i de què podem fer, què podem demanar a la resta de comunitats per entre tots tornar a recuperar, arriba el moment de la recuperació, no avui? Ara nosaltres, com dèiem per aquí, el que farem serà poder-nos passar tots aquests elements per acabar regenerant el bosc. En una zona on hi ha hagut guerra, on hi ha hagut incendis, on hi ha hagut alguna catàstrofe, com podem recuperar-nos de tot això? Sobretot treballant en comunitat, que és el que heu fet vosaltres. Treballant en comunitat aconseguirem regenerar-nos i recuperar territoris, recuperar espais, recuperar ciutats, recuperar... D'acord? Sí? Entonces finalmente se juntaron todos los grupos, todas las entidades y en el patio del cole hicimos juntos los 75 niños pues este encuentro que fue como una performance de comunicación entre todas las entidades. He trobat les meves amigues que eren de les altres entitats i m'he sentit molt contenta i és com que ens hem trobat els elements, les entitats, i m'he sentit molt contenta. Estarem junts, amb un molt més content de plantes, d'aigua, d'una aigua més neta i m'he sentit molt contenta. Participar en un projecte com aquest per a l'escola implica treballar amb persones, amb professionals del món artístic, en aquest cas, com són els professionals de la Fundació Joan Miró, que ens aporten la seva expertesa, una visió, uns coneixements, una pràctica que nosaltres no podem. I entre tots aquesta col·laboració és superenriquidora tant pels infants com per als mestres. En els infants, a part de la sensibilitat artística i la capacitat de reflexió sobre el treball artístic, implica un treball en equip, implica una conversa, la capacitat de reflexió, el compartir pensaments, implica un treball en què no hi ha competitivitat, sinó que cooperem tots en la realització d'una obra. Realment pensem que aquesta transformació, aquest treball, incloent o integrant l'art contemporani i sobretot l'art emergent i local, és l'art que pertoca a l'alumnat d'avui en dia, tant als petits, als joves, com a la ciutadania en general, que és un art obert i sobretot és un art que ajuda a la transformació i al pensament crític de cadascú. L'últim dia de tot el projecte, de tot el procés,
hem enllaçat directament amb l'obra de l'artista i hem vist un fragment d'una pel·lícula del Tuan Andrew que després veurem a la Fundació, en la seva exposició, que justament ens ha connectat de manera molt directa amb tot l'aprenentatge que hem anat generant aquests dies. A mi em va transmetre molta tristesa perquè no va tenir una oportunitat d'ella, o sigui, tot va ser molt desgraciat a la seva vida. Què ha fet ella per mereixer això? No és només que sigui bonic, no? Una obra d'art, sinó que explica coses, no? Hi ha tota una història al darrere, tot un procés. Tindrem tothom un full, un vinacotre, un full blanc, i cadascú plasmarà en aquest full com prefereixi, d'acord? Amb un escrit, amb frases, amb paraules, amb dibuix. Jo em quedaria amb com el record que hem passat, perquè tot el bosc hem pogut restaurar el bosc junts i també hem intentat entre tots posar bé el bosc i que no ocorreixi més. I aquest llenguatge simbòlic, artístic i simbòlic, amb ells els hi cala moltíssim. No només ara les converses que hem tingut aquests dies, sinó això, aquesta experiència la porten i estic segura que després donarà per un munt de converses que sortiran d'aquí, no només aquests dies d'aquesta setmana, sinó d'aquí endavant. Patim tots, ningú es queda viu allà. Hem patit tots, algú perd la seva família, els plantes perden la seva amistat, el que necessiten, tot. A mi m'ha portat una reflexió que el que ha passat relacionat amb l'incendi que hem viscut, a mi m'ha portat una mica això, que les guerres és molt que no paren, la gent de dalt que fan guerres. I m'agradaria preguntar a aquella gent per què feu guerres, si ho podem solucionar parlant, fent cartes.